Bon vespre a tothom. Ja veieu que tinc una veu peculiar aquests dies. Bé, tot just acaba de començar la precampanya i ja ens hem... Però en aquest moment està en procés de recuperació i per tant ens tot indica que els propers dies, gràcies a Meli i Mona i aquestes coses, tot serà lliure. Bé, molt breument, jo em presentaré. Soc Núria Cadenes, treballo de periodista, soc escriptora i després de les primàries que vam celebrar Solidaritat Catalana per la Independència, doncs em vaig al número 3 per Barcelona. I aquí al meu costat hi ha l'Albert Pereira, que és de la Secuita i cosa que saps, els 3 minuts de conèixer ja ho saps, troba la manera d'explicar-t'ho, i és el cap de llista de Solidaritat per la demarcació de Tarragona. Hem vingut aquí, però no sabeu, doncs que vaig xerrar una estona, vam fer una mica de... farem una breu exposició, jo l'entrada i acabat l'Albert, i la idea també és poder de seguida establir els diàleg, que puguin sorgir tots els comentaris o el que tingueu també ganes de compartir. El títol de la xerrada, o del debat, o del col·loqui, és prou interessant i incitador, és i després de l'11 de setembre què? La resposta se'ns acut de seguida en els temps que vivim. Doncs, després de l'11 de setembre d'aquest 2012, la independència, evidentment. Però en realitat, després de l'11 de setembre, poden passar moltes coses. I estem en aquests moments en una situació de o caixa o faixa. Pot ser la independència, i volem que sigui la independència, i d'això en parlarem ara tot seguit, però poden ser també, ens podem quedar en uns llims, en uns punts suspensius que ens duguin a una pràctica inedició. En tot cas, depèn. Després de l'11 de setembre, depèn. I de què depèn? Doncs només de nosaltres, el que aconseguim de fer. I per què ho dic, això? Que depèn de nosaltres. Doncs perquè en aquests moments tenim, en realitat, tots els elements. No sé si en falta algun, però si en falta algun serà perquè no l'hem posat a la llista, però segur que el tenim també. Tenim tots els elements que ens permeten que per fi, aquesta vegada, doncs, puguem, si volem, si ens hi posem i si ho fem, aconseguir la independència. Jo els he resumit en 4 punts, perquè al final, quan intentes fer resums, sempre de formació em surten 4 punts com 4 barres, i sempre me'n surten 4 i a mi ja m'està bé. I si me'n surten 5, ja veureu que ve un 3B, perquè al final siguin 4, perquè així també fa més goig de compartir. Doncs d'entrada, què tenim? Que ens faci dir que tenim la independència a tocar, perquè la tenim, em sembla que coincidirem que la tenim a tocar. D'entrada tenim el moment. Tenim aquest moment precís, aquest ara i aquí, que tenim el privilegi de viure, tenim el privilegi de viure i la responsabilitat també d'actuar en conseqüència d'aquest privilegi. Perquè no ve d'ara l'anhel de llibertat del nostre poble, no ve d'ara el desig d'independència o les ganes o la necessitat de ser lliures. La diferència entre ara i fa 50 anys o fa 150 o fa 300, la diferència és que ara podem fer-ho. I aquest moment és espectacular d'adonar-nos. Em sembla que a vegades fins i tot sembla que ens hi acabem acostumant i no ens hi hauríem d'acostumar, hauríem de ser-ne permanentment conscients del moment que vivim. Aquest moment meravellós. Som realment uns privilegiats i no ens podem permetre el luxe de fluixar. No ens ho podem permetre perquè jo diria que no ens ho perdonaríem mai. Si d'aquí 10 anys continués igual com ara, no seríem igual com ara, estaríem amb el cap sota terra, com si fóssim unes coses. Què més tenim, a més del moment? Doncs tenim una situació econòmica i social que ja és insostenible. I en parlaré poc, perquè prou que la patim i prou que la coneixem, però tampoc no està mai de més anar-ho recordant, perquè vivim amb il·lusió del projecte col·lectiu que tenim, que és la independència, però no oblidem en quina situació ens fa viure aquesta paparra que se'ns ha enganxat a les espatlles i que es diu Espanya. Perquè evidentment que sabem
que la situació internacional, vivim en un context de crisi que no som només nosaltres, però en aquest context nosaltres hi afegim aquesta sangonera que xucla, xucla, xucla i a sobre ens menysprea i ens insulta, que dius, ja arriba un punt que ja n'hi ha prou de ser corruts i pagar el deute. L'altre dia hi havia una dada esgarrifosa que publicava el diari Avui, que deia que al Principat de Catalunya hi havia un 21,9% de la població que viu per sota el llindar de la pobresa. I això és horrible, això és massa, ja no podem suportar més. I per tant també tenim aquest ja n'hi ha prou, aquest de dir, fins aquí hem arribat i ja no en passarem cap altre. I bona part d'aquesta situació és causada precisament doncs, per l'espoliació fiscal, pel robatori directe. Aleshores, tenim la possibilitat de viure amb una dignitat que en aquests moments ens és negada. I tenim també l'obligació pels nostres avis, pels nostres fills, pels nostres pares, pels que vindran i pels que ens han precedit, tenim l'obligació de construir un espai on puguem viure amb dignitat. Què més tenim? Doncs tenim un context internacional que ens és favorable. Tenim Europa i tenim el món. I això no ho tenien els nostres avantpassats de fa 100 anys. Els patriotes que es van inventar aquesta bandera fa 100 anys no ho tenien. No ho tenien. I nosaltres ells tenien una Europa en conflicte permanent. Nosaltres, en canvi, tenim una Europa que en aquests moments ens ofereix un paraigua de democràcia que l'hem de saber aprofitar. No sé si vàrem llegir l'entrevista que li vàrem fer en un diari de Sevilla a la Viviane Reding, comissària, vicepresidenta de la Comissió Europea, però és molt interessant aquesta entrevista, perquè el periodista li preguntava, bueno, si Catalunya és independiente, automàticament li quedava fora de la Unió Europea, ¿verdad? I ella responia d'entrada, deia que no hi ha res a la legislació internacional que digui això, però aleshores feia una afirmació que era més interessant, que ens hauria de fer reflexionar, perquè de vegades sembla que els catalans i les catalanes tinguem una mena d'espelluet ficat aquí dintre el cap, que ens valeu del món pel seu forat, i ens l'acabem creient. Això en Víctor Alexandre em diu que és l'estigma de l'esclau. Ell ho diu una mica més de dramatisme, jo dic l'espanyolet, sembla que sigui més controlable, però més o menys bé se'l mateix. I aleshores la Viviane Reding deia acte seguint. Diu, ni per un minut no m'ha passat pel cap que els catalans vulguin sortir a Europa. Saps quin punt de vista tan diferent? No és que ens n'expulsin, sinó que Europa diu, no, els catalans no se'n volien anar, són a Europa, ells, de fet, no? I és aquesta situació que ens hauríem també de començar a posar en el cap. L'altre dia sortia, per exemple, en el Financial Times, que no és una publicació que tingui fama de ser independentista catalana, precisament, sortia un article editorial que comparava, perquè a més a més ara tenim aquesta comparació que per l'estat espanyol és tan odiosa, comparava l'actitud d'Anglaterra respecte d'Escòcia amb la que estava tenint Espanya respecte de la voluntat democràtica dels catalans. I deia una frase molt interessant, deia, un matrimoni no s'arregla declarant il·legal el divorci, que és el que intenta fer Espanya. No se puede, no se puede, no se puede, no se puede. Que tant li fa, si ho diu el Rajoy, amb això de la Constitució, no? Massa allà de la Constitució no hi ha nada, no? I aleshores tu li fas un rumor i dius, perdoni, massa allà de la Constitució hi ha tot el món, perquè clar, és que sembla que no se n'adonen que hi ha tot el món, però el món passa. I ells, no? Tant ho diu el Rajoy com en Felipe González, que deia, nunca tindran la independència. I ells ho van dir, és que no depèn de tu, no depèn de tu. I per sort, el món entén que si un poble decideix democràticament votar i vota que vol ser independent, res no ho pot impedir. Res no ho pot impedir, per molt que facin el ridícul ara volant amb aquests avions que intenten passar per sobre dels nostres pobles, que ens hi volguessin por amb 2028, no? Que són penosos, perquè estan molt antiquats. Això Europa ja no ho permet. Aquests avions que fan ara, no sé si ho heu llegit, no? Que han passat per aquí. Són com quan passeja la cara de la legió, és el mateix, són carcondiosos, són antics, és un altre. I nosaltres davant d'això que diem, no, perdoni, volem votar. Què és el que va dir, crec que ahir o abans d'ahir, un eurodiputat
tirar-li encara a la Valejo i del Quadres aquells escrits ignominiosos, aquelles declaracions quan va dir que s'havia d'enviar la Guàrdia Civil a Catalunya contra els nostres vots. I aquest eurodiputat va dir literalment: deixeu votar els catalans. És que clar, és la nostra petició i és absolutament assimilable per a l'Europa. Doncs en aquest moment ja està veient aquesta dicotomia intransigència versus intel·ligència, que deia el Financial Times, i per tant Espanya versus democràcia. I en aquest sentit nosaltres estem de la banda de la democràcia. Si és que els catalans votem fins i tot quan no hi ha moment, ens el fem nosaltres, l'hem fet nosaltres, les consultes les hem fet nosaltres. És que som tan votadors, diguem, budistes, no sé quina seria la paraula, votaires, no? Que votem fins i tot quan se suposa que no ho podem fer. I ho fem d'una manera preciosa, somrient, impecable, com va ser el procés de les consultes. I què tenim també? Ara el 3B aquell que deia que doncs, hi ha Europa i el món, hi ha Espanya. També tenim Espanya, és l'ajut inestimable d'Espanya, que és aquesta fàbrica d'independentistes, com qui vol dir botifarres, que bé, doncs, són així i no poden entrar. I és com aquell escorpí que pot travessar el riu, si coneixeu aquesta faula, no? Que li va demanar, o que crec que era una llúdica, que l'ajudés a travessar el riu. I la llúdica diu: ostres, però tu ets un escorpí, va, ajuda'm, que jo no puc passar, vinga, va, t'ajudo a passar el riu. I quan s'obre mig riu, l'escorpí li pica la llúdica i l'emperina, i la llúdica li diu: però què has fet? Diu: ara jo m'has matat, dic, però tu també moriràs. I l'escorpí li va dir: és que és la meva naturalesa, no ho he pogut evitar. Doncs Espanya en aquest moment té aquesta naturalesa de base dictatorial i doncs no pot evitar, i espera els europeus, i a nosaltres ens fa un gran favor. Perquè quan aquest eurodiputat, que deia Der Jan Epping, deia això de deixeu votar els catalans, i comparava el Vidal Quadres doncs, amb els tics franquistes, la resposta espanyola, hi havia un eurodiputat espanyol que es posava vermell, tot indignat, insuportablement, va insultar l'altre eurodiputat, i d'ignorar no sé quantes coses més, i allà davant de tothom, davant d'Europa i de la premsa internacional i d'aquell hemicicle, doncs va dir que la Constitució espanyola preveu la intervenció militar en cas de secessió. Faltaria més, no? Clar, són tots els derrifats. Llavors va ser quan va dir: deixeu votar els catalans i no hi envia el exèrcit, però en quin món us penseu que vivim, no? Això també en aquest moment juga de fet i de dir. Literalment, aquest eurodiputat li va dir: ja coneixem la història de la Guàrdia Civil. Vostè la coneix millor que jo. Així que, si us plau, parlem de democràcia i permetin que els catalans decideixin per ells mateixos. Si us plau, parlem de democràcia. És això el que tenim en aquests moments sobre la taula i que evidentment doncs és un punt molt important a favor nostre. I el que fa quatre, que és el punt que fa des del meu punt de vista, tenim la voluntat. Tenim una voluntat. I la voluntat que ja és majoritària, perquè de voluntat n'hem tingut sempre. Potser hi havia èpoques de la història que ens queden poquets. Els que tenien, mantenien la flama, mantenien, si mantenen la bandera, o el que fos, o començaven les ofrenes, l'estatua de Rafael de Casanova, etc. Però ara tenim aquesta voluntat expressada, a més, majoritària. Tenim la majoria social. I és un somni per qualsevol que ho pensi fredament, amb el fred, el cor calent, el infernet, tant li fa, és un somni aquest. I tenim un poble que avança, un poble que s'ha plantat, que va dir prou en el seu moment, que es va emparar en el seu moment i que després de l'emprenyament va començar a somriure i ja va parar aleshores. Perquè la manifestació de l'11 de setembre, aquesta manifestació meravellosa que va haver-hi aquest darrer 11 de setembre, que jo ara cada cop pregunto, aviam si algú me'n diu algun altre, no sé si n'hi ha algun altre com aquesta, si n'hi ha hagut en tot el món, com el 11 de setembre. Jo faig memòria, ja et cercaré, però de moment no n'he trobat cap altre. De tanta gent i de tant somriure i de boniquesa com passava pels nostres carrers. Doncs tenim aquesta majoria social que ja ha explicitat un mandat concretíssim, que ha anat evolucionant. Parlem d'aquesta manifestació, hem de recordar aquella de la plataforma pel dret a decidir, del Mario Maragón, si era el 2006 o el 2008, sé que era el 2006, exacte.
doncs que ja començàvem presa pel dret de decidir, eh? No acabàvem de dir ben bé què. A veure, després del 10 de juliol, que semblava que ja no n'hi hauria cap de tan grossa com aquella. I aleshores, oi, que l'Assemblea Nacional Catalana, i ens va oferir la del 12 de setembre, que cada vegada que hi penses, se'n posa la pell de quina, perquè ja allà ho va desbordar absolutament per totes bandes. I aquesta ja era una manifestació estrictament independentista. La del 10 de juliol encara hi va haver qui va dir, no, és que es manifesten perquè defensa de l'Estatut. Bé, hi havia de gent que sí, el meu dia, llavors, i alguns altres. Però en aquesta darrera ja era inqüestionable per molt que durant i ella encara vagi, faci saltets dient que es manifestava per la interdependència pluriculti espanyola, no sé quines paraules s'inventen cada dia. En tot cas, tenim el mandat de fer la independència. I això és un, és el, jo diria que és pràcticament una obligació. I en un altre ordre de cosa, però seguint també el mateix fil, tenim encara més elements sobre la taula. I en aquest cas, doncs, tenim també l'eina. N'hi ha moltes d'elles, no n'hi ha una de sola. I l'assemblea mateix que n'esmentàvem ara, evidentment que n'és una. Però en l'àmbit de la política institucional, des del meu punt de vista, el sorgiment de Solidaritat Catalana per la Independència, l'any 2010, precisament per posar remei al silenci institucional que hi havia, és a dir, quan es va dur, quan s'havien acabat les consultes i es va dur aquest clam al Parlament i dir ara es toca a vosaltres fer una consulta impulsada des de la institució, seguint també el mandat i l'exemple del poble, i va haver un silenci, allò, silenci administratiu que clama el cel, que encara ressona, doncs aleshores va ser quan va néixer la Solidaritat Catalana. Llavors em diré, doncs si no ho fan ells, doncs ho farem nosaltres. I es va ajuntar gent diferent, que havia estat en política, gent que no que havia estat mai, tenia d'una banda que venia de l'altra, amb un objectiu comú, que és fer la independència. I és l'eina, en aquest sentit, absolutament útil que tenim en aquests moments i que jo esperaria que la féssiu servir. Perquè al capdavall, les organitzacions, els partits, els esparcs, els aires, tots són quan aquest que els esbarcs tenen la finalitat. Però tenen, són simplement eines que utilitzem per dur a terme un objectiu. No són una finalitat en elles mateixes. I això de vegades acabem perdent aquesta percepció per la pràctica diària. I si el 2010 va néixer la solidaritat per començar a concretar d'una vegada, per aquestes ganes de deixar de ser independentistes d'una vegada, de deixar de viure instal·lats en el món de l'independentisme, que poguéssim catalans normals perquè ja serem independents, però per ja posar-nos mans a l'obra. El 2012 l'aspiració és que creixi precisament també per concretar. Ara ja per fer la independència en aquesta propera legislatura. No som aquí per gestionar el mentrestant. I això, pateixo sovint perquè aquesta expressió tan horrible no me n'imagino pràcticament ni en el context que vivim, encara menys una de més pensita que gestionar el mentrestant. Ha pronunciat un polític en actiu, no? No som aquí per gestionar el mentrestant. I dic, clar, mentre vas gestionar el mentrestant, tu vius de conya, no? Però aquest mentrestant s'allarga i s'allarga com un xiclet i el teu poble mateix. I no arriba mai, no arriba mai a la fita. Perquè tu estàs aquí, xipollejant en el mentrestant. Doncs no som aquí per gestionar el mentrestant, sinó per fer la independència. O per fer que ho facin, li va, és igual. No és una qüestió de pedigrí, ni és una qüestió de medalles, ni és una qüestió de tenir el teu nom en una placa quan siguem independents o passa la independència. No és una qüestió d'això. Que ho facin, sí, però cal alguna cosa que forci, que esperoni, que buixi, perquè sigui. I no són promeses d'això, ja. Ara ja, per sort, doncs des de la solidaritat, així com el 2010, noves pel món, doncs, intentar transmetre una il·lusió, de dir, hi ha una manera digna de fer política, no té per què haver-hi sempre aquest pensament, aquest oblidar-se del que expliques en campanya un cop arribes al Parlament i et dediques al xipollet, no? Doncs hi ha una altra manera de fer-ho, però aleshores va ser pràcticament un acte de confiança. I malgrat tot, aquest acte de confiança va plantejar els diputats al Parlament. Que ja va ser, quan ho penses, va ser pràcticament un miracle. Doncs ara ja tenim fets constatables, comprovables i concretíssims
que mostren que es pot fer, que no passa res. I m'han demostrat això que dèiem l'altre dia, que no hi ha cap virus al Parlament de Catalunya que faci que els parlamentaris i les parlamentàries s'oblidin del seu país, s'oblidin de per què són allà i es dediquin a no se sap què fer durant 4 anys. No hi és, perquè hi ha hagut, com a mínim, hi ha hagut 3 en aquests 2 anys, hi ha hagut 3 parlamentaris que no han estat afectats per aquest virus. I han demostrat que sí que es pot fer i que hi ha una manera de fer política que és insubornable i que és pràctica política. Aquesta és una altra, perquè els discursos també ens emocionen i també convé. Però jo en política el que li demano és que quan arribin al Parlament faci el que fer. És a dir, que posi a la pràctica el que les persones que han votat han demanat que faci. Que ho posi a la pràctica, és la seva obligació, no que es dediqui a fer discursos. I en aquest cas hem tingut aquests 2 anys de pràctica parlamentària directament a favor de la independència, directament, que dius, que al final, i no sé si us en recordeu, però al començament de tot se'n reien dels diputats de solidaritat, posats, els deien això de l'independentisme express, com si fos una cosa negativa, després, si fos supersònic millor, és que no tenen temps, express, no? Ves, encara no. Doncs, han estat 2 anys sense parar treballant a favor de la independència. De fet, la primera que vam fer va ser jurar o prometre la Constitució, aquella de nada en tot el món, doncs, perquè jo no ho sabia que els diputats, una mica perquè suposo que és perquè sàpiguen qui, el capdavall, qui mana, o també el nostre Parlament, doncs han de jurar o prometre la Constitució espanyola. I bé, ja hi havia diputats i diputades que ho feien a la llogada per imperatiu legal. Ens van arribar els diputats de la solidaritat, que és una manera, és una concepció nova i no de gestió de l'autonomia, sinó de construcció de la independència, d'empenta cap a la independència, i va, juren o prometen, no sé què va fer cadascú, segons la seva creença, la Constitució per imperatiu legal, i hi afegeixen, amb la voluntat de derogar-la, tant com un proclamem l'Estat català. I ja està. Primera collarada molt. I a partir d'aquí no he parat de somriure, perquè dic, ostres, és que ho fan. Han estat, doncs, durant aquests 2 anys, vam presentar primer la proposició de llei de transició a la independència, i a partir d'aquí totes les altres, després de defensa de la sanitat pública, de l'escola català, de la dació en pagament, totes les proposicions que han fet, que han estat moltes, han estat sempre lligades a aquest camí imprescindible que és cap a la independència. I a un altre eix han estat lligades també, molt interessant, que jo no m'ho havia plantejat fins que els he començat a sentir a ells tan seriosament, no m'ho havia plantejat, que és la denúncia de la trama de la casta autonomista, que és també important de saber què impedeix, quin és algun dels frens més greus en aquests moments, i no és el cabra de protecció, un dels frens més greus en aquests moments perquè ens entorpeix el pas cap a la independència. I és aquest fangar, que em deia Noasi, però en realitat era un fangar, aquest fangar de l'autonomia en el qual ens van tots allà remenant les minces fireres que tenen, però tenen per repartir-se-les entre ells. Perquè al final, quan et preguntes si totes les dades que hi ha sobre la taula, i cada vegada n'hi ha més de gent implicada en el procés independentista o de simplement de gent que no hi està implicada, gent simplement que analitza objectivament les dades econòmiques i explicita fins a quin punt podria les persones, la gent, el poble de Catalunya viure en les condicions més dignes si fossin independents que no pas haver d'estar sotalitats i depenent d'Espanya. Aquestes dades cada vegada són més clares. I clar, es posa aquestes dades sobre la taula i tu preguntes per què no ho fan? Per què no ho fan? No hi ha cap explicació. No hi és, per què? Doncs ara tenim això que dèiem abans i algunes altres coses més que possibiliten aquest camí i dius què impedeix. Doncs per què no ho fan? Una de les respostes que hi ha és aquella fotografia, no sé si l'hauríem de... Hi ha uns anys aquesta fotografia, no? Durant i ara l'hauríem, mira, potser un dia d'aquest la imprimiré i la trauré simplement per fer memòria.
Se'n recordeu d'aquell reportatge que li vam fer el Josep Antoni Duran i Lleida, quan explicava la vida que havia tingut a Madrid, no? I ell trobava tot tan frugal i tan auster, i vam fer aquella foto esmorzant en un hotel que no sé quan paga. Bueno, ell no, va, evidentment, exacte. Però sé d'aquell hotel. Era un menjador que em fa tres com casa meva. I ell estava allà dinant, esmorzant. Dius, és per això que no la fan. És per aquesta foto. És per això, perquè en l'actual estat de quo, en aquest estat de coses, en aquest gestionar mentrestant, en aquest xiclet que s'allargassa, ells, personalment, és tan trist i tan penós com això, ells personalment resulta que viuen molt bé. I això, per tant, s'ha de denunciar, perquè és indigne i és absolutament innoble. I durant aquests dos anys hi ha hagut aquesta veu incòmoda al Parlament, que ho ha anat denunciant contínuament, i que ha estat, doncs sí, una veu imprescindible. Perquè gràcies que hi ha hagut els diputats de Solidaritat, ho sabem. Abans jo almenys no ho sabia. Doncs coses com ara, i ho resumiré molt ràpidament, perquè estic a punt de passar del temps que m'han deixat, doncs coses com ara que un diputat o una diputada del Parlament de Catalunya, a més del seu sou, un sou correcte, diputada i diputada, no està correcte, m'agrada que digui la presidenta del Parlament, que ho trobava escarit, doncs, bé, no ho fem. En tot cas, a més del seu sou, cobren lliure d'impostos si viuen a Barcelona en concepte de desplaçament a la feina, de dir, si vius a Barcelona, però no, disfrutant aquí, o en autobús, o en cotxe, o no sé què, 22.000 euros a l'any, cada any. 22.000 euros. Que no consten, que no paguen, no cotitzen, no, saps? No, això l'he de prendre. Això és un escàndol. És un escàndol espantós. No, pot ser. No pot ser. Perquè dius que mai van a l'helicòpter, és que quina cara que tenen. Un dia sí que hi van anar a l'hotel. I a més tenen un telegram que li deu pagament als lliure perquè no hagin de pagar els peatges que paga el poble, que els hi pagui el poble, a més, repaguem peatges aquí sense... Tenen, a més, si ja tenen el plus de desplaçament, tenen un tretat que els peatges els hi surtin gratis. I això no ho sabien, i ho sabem ara. Perquè hi ha hagut la solidaritat, i això ho han tret a la llum, ho han denunciat, es va fer una proposició de llei per eliminar tots aquests plusos, que són plusos de gestió autonòmica i de... Perquè haurien de voler la independència si l'autonomia viuen com volen les seves municipals. Perquè evidentment van votar que també que no. I són els tres únics diputats, doncs sí, els tres únics diputats que han tornat als tractats. Que han tingut la decència de tornar als tractats. I quan dic els tres únics, vull dir els tres únics. I això me'n fa de tant, cada vegada que hi penso, és tan indignant, perquè no sé, si trobes un diputat pel carrer, doncs quasi que tens la veu, sí, bon dia, com va tot, molt bé, hola diputat, torna al tractat, saps? Perquè clar, aquí és que jo es faig l'oblir, però això es passa també. Doncs recordar-te, no? Però diputats, ens torneu a estar tancs, torneu a estar tancs, que el poble no para de pagar. Bé, per acabar, ha estat per tant un mirall perquè sapigueu què hi passa en allà al Parlament, en la seva mirall, i ha estat sobretot també un esperó, un desllorigador, un desencadenant que al final no es parla pràcticament res més d'independència. I és aquesta doble falca, aquest doble caminar entre, sobretot, el camí ample des del carrer, des del poble, des de les persones que quan ens individual, que quan ens ajuntem ens multipliquem i ens fem poble, i a partir d'aquí doncs tens una força que és absolutament imparable, i aquesta marxa immensa del poble, i després el Parlament també, aquesta veu imprescindible que desencadena i accelera i que ha de garantir que el mandat del poble es compleixi. S'ha de garantir, perquè jo no sé vosaltres, jo cada vegada no confio menys. I com més els veus, menys te'n refies. I les promeses estan molt bé. També tots ens emocionem i tots ens toquen la figura. Però el que compten aquí són els fets. I és molt fàcil que comencin a perdre l'oremus. I aquestes, per tant, per acabar, és que dic que comencin a perdre l'oremus, és que ahir el Francesc Homs va dir que necessitem una mena d'estat. Una mena d'estat? Què vol dir una mena d'estat? Una mena de... És que se'ls escapa contínuament el què, no? I ara saps si és... L'altre dia parlaven d'una intercomera, un estat dintre de la nació plural, artísticament europea, que és Espanya, no sé si igual, però ja fan coses... Però és que no, un estat no, estructures d'estat dintre de la nació... Però si estàs a Catalunya.
Bé, doncs això és molt fàcil que ens vulguin tornar a fer passar gat per llebre. Però això jo podria dir que aquestes properes eleccions autonòmiques són alguna cosa més que unes eleccions autonòmiques. I ens hi juguem realment molt, però no som cap joc. Vull dir que no és temps per postuletes, no és temps per, no, és temps per anar allà a fer la independència i per res més. No, no ens podem permetre, no ens podem permetre res més, ni per allargar indefinidament, o sigui, ni per fer postuletes, ni per allargar indefinidament aquest moment. Hi ha un full de ruta que no sé si no han repetit els paperets, però després si voleu en el col·loqui. En el col·loqui també en parlem, però perquè és possible fer-ho en aquesta propera legislatura. I al capdavall és a les nostres mans que es faci en aquesta propera legislatura. I per acabar, què us he de dir? Doncs sí, és a les vostres mans, i concretament és als vostres vots, també, aquest 25 de novembre, que per fi doncs podem començar a concretar i assumir l'objectiu, que ja no és un somni, que ja és un objectiu concretíssim en aquests propers 4 anys, fins i tot, si vol, unes 2 li podríem posar, només que hi hagués la voluntat i la força doncs, per poder-ho tirar endavant. A la propera legislatura ho podem fer. Cal que ho fem i depèn de nosaltres i de ningú més. Moltes gràcies.